Hola, bona nit a tothom. Nit perquè està fosc, com diu la meva filla de 5 anys, quan està fosc ja està nit. Benvinguts a aquesta tercera taula on entrem a la recta final o al tram final, si voleu, del que és l'exercici de democràcia, que és la ciutadania. I vull empaltar amb una de les últimes intervencions que s'han fet sobre, ostres, la gent no vol participar tant, com ens diuen, no? La gent realment no vol. Hi ha un llibre, que no, un informe, de fet, de recerca, que no em canso de recomanar, del Joan Font, sobre democràcia sigilosa, i el que diu el Joan Font és que és veritat, la gent no vol participar, la gent vol portar el pa a taula perquè els seus fills no es morin de gana i pagar la hipoteca i pagar el lloguer, però, i llavors aquí el Joan Font i el seu equip fan un però amb Mari el 200, diu sempre i quan les institucions funcionin bé. Si les institucions no funcionen bé, llavors és quan la ciutadania es mobilitza i es posa en marxa. Hi ha un altre article que també m'agrada molt recomanar, que és meu i és molt bo també, que el que diu aquest article tan bo meu és que realment des de 2004, d'atemptats a Atocha, el que veiem és que la ciutadania surt esporuguida de la participació representativa o de la democràcia representativa i entra en massa a altres àmbits. Altres àmbits és el cooperativisme, és les assemblees, és les acampades a 15M, és els centres cívics. Per tant, sí que la gent participa. El que passa és que tenim els radars sintonitzats en el que passa a les institucions i com que sempre hi ha 135 diputats al Parlament de Catalunya, doncs sembla que no, les coses no es mouen, no? Sempre estan allà 135 persones. Llavors volia entrar per aquí, no? Ostres, què està passant quan tenim polítics que diuen ostres, no, la gent no participa i en canvi, com tindrem aquí, Societat Civil que diu que sí que estem participant, no? Llavors, jo tirava preguntes en l'aire perquè les recollissin els nostres convidats sobre això, si és participar o és decidir, que són dues coses molt diferents. Com tenim aquestes noves majories qualificades? És a dir, ostres, la gent no participa, només participen uns quants, va, però aquests quants que participen o que volen fer coses són, entre cometes, moltes cometes, rellevants o són representatius o no ho són. Clar, el perill que teníem aquí és que siguéssim eufòrics i doncs diguéssim que tot està molt bé, que tot funciona molt bé, que tenim moltes eines, que la ciutadania pot fer moltes coses. Llavors jo el que els transmetia a ells, ja ara us els presentaré, era els peròs que sistemàticament surten i que molts d'ells, per no dir tots, estan fonamentats. Per exemple, el que vol la gent ara és fer clictivisme. S'asseuen al sofà i així s'hi participen molt, sense sortir de l'ordinador o en el tren, mentre van a casa, participen en política, no? Fent un clic que m'agrada. O un altre clàssic, i és cert, que és que participar o decidir o la política és una cosa molt seriosa, demana molta informació i per tant és millor dedicar-s'hi, és a dir, ser un professional. I, ostres, deixem les coses serioses a la gent que està formada per fer-ho i no fem jocs amb la gent que no està formada, no? Sobretot perquè, tercer punt, els ciutadans no en saben de tot. La majoria en sabem d'alguna coseta, poqueta, i de la resta ho desconeixem tot. I és més, fins i tot quan sabem les coses no tenim temps de participar. També es deia a la taula d'abans, ostres, al final un el que vol és portar això al pa a taula i dedicar-se a la seva feina, i això de participar ens distreu i molts cops ni tan sols ens agrada. A més, quan participem, cinquè problema o cinquè punt, s'allarga el temps de decidir les coses i al final se'ns acaba el mandat, se'ns acaben les coses, es mor la gent i encara no hem decidit res perquè hem d'arribar al consens. I per últim, quan arribem al consens i fem aquest exercici de democràcia directa i votem directament, ens trobem els, anem a dir-li, desencontres, com els exemples que hem tingut aquests últims dies, doncs, amb el Brexit, el que ha passat a Suïssa ahir o abans d'ahir, que han dit que les nuclears estan molt bé. Això és una percepció meva, eh? O sigui, el fet de les nuclears que estiguin bé o no, vull dir. O el cas del conflicte colombià i l'acord de pau. Per posar el dit a l'ull, jo deia per Twitter avui, no farem presoners, tenim a una banda a la Simona Levi, probablement la menys mediàtica de tots, tot i que moltes de les notícies que llegiu als diaris, jo crec que en un moment o un altre han passat per les seves mans. Ella és, alguns que heu fet que sí, que sí. Ella és fundadora d'antiga ex-GAE, ara ex-NET, una productora d'arts escèniques, ha estat darrere del 15M per rato, ha estat darrere de temes de Blesses, Curtels i companyia, no tot, sinó però una part sí que ja té a veure. Va fundar el Partido X, que era un partit sense persones visibles al davant. Llavors és una persona que realment des de, anem a dir, l'ombra o en qualsevol cas des de fora de l'àmbit representatiu ha tingut un paper molt, molt, molt rellevant, jo crec, en, com a mínim, mapejar o dotar d'infraestructures els que han vingut després a fer coses. El Miquel Puig, anem a dir, per oposició, i això que no hi hagi un judici a valor al darrere, és una persona que ha hagut de
treballar amb aquests temes des d'entre les institucions, des en l'àmbit, per exemple, de financer, ell és regidor d'Hisenda en el seu municipi, des de la llibertat d'expressió a les comunicacions, quan va estar a la corporació, o en l'àmbit de la tecnologia, com va estar a CTT. Llavors és una persona que, d'economista de professió, ha estat sistemàticament a llocs, anava a dir clau, per no dir calents, amb temes, ostres, que just quan parlem de participació democràtica són realment punts de fricció constants. I, com li agradaria segurament dir-li a ell, al David Fernández, amb un peu a les institucions i un peu fora de les institucions o al carrer, una persona que des del periodisme combina o compagina amb l'activisme, entra al Parlament, entre altres coses, coordinador, director de la Comissió contra la Corrupció, i després surt, i ara mateix ens podria explicar també com es guanya les garrofes, però en qualsevol cas tenim persones que han estat dintre, fora i en els dos llocs al mateix temps. Jo crec que preferiria que comencés la Simona, que n'expliqués doncs, la seva percepció això, de quin és el paper de la societat civil, quina interlocució pot haver-hi amb les institucions, si és que n'hi pot haver algun, quines eines, quins espais i no sé, quin porvenir hi veu en el tema. Bueno, em perdonareu el meu català, que és una mica creatiu, però bueno, ens entendrem. Bueno, millorant. A veure, jo porto algunes provocacions així desordenada perquè havia fet tot un text molt bonic i després Ismael ens ha escrit i ens ha dit no volem cap text que diuen ho estem aconseguint, la lluita ha portat molts resultats, llavors ho he llançat i arribo aquí amb res. Perquè sí, jo crec que hem avançat molt, jo crec que internet, amb internet realment hem realitzat una que es diu una desintermediació i hem permès eliminar uns intermediaris que frenaven molt l'avanç de la democràcia, però no vull parlar d'això, vull parlar d'algunes coses que em preocupen. Per exemple, m'han preocupat una mica algunes observacions... Algunes observacions també de la taula anterior que venen de les institucions. No? Per exemple, jo crec que la primera cosa que hem de pensar és que passem tot per un filtre moltes vegades ideològic i potser mitològic més que ideològic. O sigui, hem mitificat algunes coses. Nosaltres, jo pertanyo a un grup que des del començament hem lluitat per la transparència, quan encara a l'estat espanyol no hi havia llei de transparència, hem parlat molt de transparència, hem parlat molt de participació, però jo crec que ara des de les institucions s'estan fent unes interpretacions una mica així, mitològiques. Per exemple, aquesta idea de que hem de participar, que li hem demanat participació perquè ens pressionessin des de les institucions perquè participéssim. Jo crec que volem participació per no participar. Volem canals de participació per poder estar a casa i no utilitzar-los mai, perquè ells fan la seva feina. I el mateix amb la transparència. Volem transparència per no haver de vigilar, per no haver de lluitar per aconseguir que les institucions ens mostrin els seus pressupostos, els seus papers. I volem... sobretot reequilibrar una asimetria. Moltes vegades, ara que la transparència, com s'ha dit molt, està de moda, s'està aplicant la mateixa transparència que hem de demanar a les institucions i a les empreses que repercuteixen sobre almenys un 10% de la població, no dic totes les pimes, però dic Telefònica, dic Endesa, dic Gas Fenosa, dic els bancs. La transparència que hem de demanar a aquesta gent no pot ser la mateixa que s'ha de demanar a una persona privada i anònima per una qüestió de recursos, per una qüestió de privacitat, però sobretot per una qüestió d'asimetria. Si visquéssim en una societat en què tots som igual, en què la gent que està a les institucions, a les grans empreses, respectessin la llei o tinguessin, moltes gràcies, tinguessin la mateixa pressió que tenim nosaltres, el ciutadà normal de vigilància del servei de l'Estat i d'Hisenda o d'Hisenda o de qualsevol altre organisme de l'Estat,
podríem començar a parlar d'aplicar els mateixos requeriments que s'apliquen als ciutadans. I aquesta simetria és molt evident i és per això que nosaltres sempre pensem que no es pot generalitzar, no es pot fer un mit, no es poden fer unes normes idèntiques per totes els agents actius a la societat civil. Llavors, primera observació. Una interpretació que tampoc penso que ens ajuda gens és pensar, és la mitologia de la Unió, pensar que la democràcia està tot d'acord. Jo crec que la democràcia justament és l'exercici o l'art de conviure estant en complet desacord. Ja sabem que ja amb la parella estem en desacord, llavors en 7, 6, 8 milions estarem en desacord. Llavors, la qüestió és justament trobar uns mecanismes per reduir el desacord i posar-nos d'acord en un consens de mínims. I jo crec que això nosaltres ho hem elaborat, a mi m'agrada molt un partit, perquè l'he fundat jo, llavors és per això que m'agrada molt, que es diu el Partit X, que però justament vol ser, diguéssim, un prototip de com hem de desintermediar els partits. Els partits estan fent una feina per mi molt greu, i en molts casos han intentat renovar-se però no han pogut, que és continuar amb la intermediació, continuar treballant amb paternalisme en la societat civil, dient a la societat civil que ha de participar, dient a la societat civil que l'hem d'educar sobre la corrupció, quan jo crec que si hi ha algú que no pot educar ningú sobre la corrupció són les institucions, perquè la societat civil que ha començat a desbloquejar els canals de transparència, desbloquejar els canals per denunciar la corrupció, etcètera, etcètera. Llavors, resumint, el que proposàvem amb el Partit X és una estructura per replantejar les relacions d'intermediació entre la societat civil, l'Estat i el privat. Sempre hem analitzat la realitat política amb aquesta polarització, no? Amb aquesta polaritat, que la democràcia és bàsicament un diàleg entre el públic i el privat. Jo que he treballat amb el cas Bankia he pogut veure que aquesta concepció ha fet que el que eren les caixes, que eren bancs públics, s'han enfonsat. Llavors els liberals diuen, veus el públic que està malament. No, és que el concepte de públic està malament, perquè ens oblidem d'una gent molt important, que és la societat civil, el comú i la societat civil. Llavors, per mi no pot haver-hi democràcia sempre si insistim en dos errors. El primer, considerar que ens hem d'unir i hem d'estar tots d'acord, perquè això és el que podríem llamar una al·lucinació consensual. És una cosa que deia Gibson en Sense ficció. O sigui, ens creiem que això pot existir i no existirà mai. I l'altra és la de considerar, d'oblidar que un agent molt important en la construcció, en la millora de la governança és la societat civil. Això què vol dir? Que els canals de vigilància de la societat civil sobre les seves institucions són condició sine qua non per una democràcia real, en què combinem l'Estat, combinem el diàleg entre privat i estatal amb el diàleg amb la societat civil. I quina societat civil? I aquí una altra vegada no ens hem d'equivocar. No hem de transformar les estructures clientelars que ja han creat les estructures mafioses i corruptes que moltes vegades han degenerat amb les estructures de democràcia participativa. Hem de considerar que tots, la societat civil som tots. I aquí, una altra vegada, no em crec una al·lucinació consensual típica de l'esquerra, que tots és tots i l'assemblea. Tots és ningú i cadascú. És per això que jo crec que quan es diu aquest sistema de participació no ha funcionat perquè la gent no vol participar, jo crec que això és un gran error. La funció de les institucions, l'única funció, diria, de les institucions és la d'obrir els canals perquè la ciutadania pugui vigilar les pròpies institucions. No importa si ningú l'utilitza, han de garantir que hi siguin. I el mateix amb la transparència. La transparència de les institucions no pot començar dient, bueno, però si tu també ets transparent. Perfecte, els ciutadans
hem de tenir transparència amb tota la nostra relació amb les institucions, d'acord? Però primer o a la vegada necessitem que la transparència institucional sigui obligatòria. Obligatòria fins i tot en les comunicacions. I jo crec que això no està passant encara molt i està passant, en tot cas, amb un to una mica paternalista per part de les pròpies institucions. No sé si tinc un parell de minuts o quan, sí? A veure. Després, com ens ha enviat Ismael aquestes qüestions? Jo contestaré, jo he fet els deures, el tren. Sobre la participació ja hem parlat, no? Que encara que la gent... a mi no m'importa si la gent és clictivista o no és clictivista. Jo crec que ahir on s'han experimentat al País Basc o, per exemple, a Brasil, a Porto Alegre i tot això, on fa ja molts anys que estan treballant amb canals de transparència i de participació ciutadana, tots diuen el mateix, que al començament, quan han obert, per exemple, el mail de participació dels ciutadans del País Basc, rebien només insults. Però jo crec que està bé, vull dir, s'ha de conèixer l'eina i després ja veurem. Però hi ha aquest canal, i el mateix passava amb els pressupostos participatius a Porto Alegre. Deien, i que amb raó, la gent, quan arribaven als barris dient hem vingut per fer el pressupost amb vosaltres, li tiraven pedres dient et paguem, que no tinc temps de fer el pressupost, et pago i vens aquí perquè jo et faci la feina. I jo crec que és correcte, o sigui, és una correcta manera de rebre i de desconfiar d'unes institucions que mai ens han garantitzat aquesta transparència real. Que tinguem la possibilitat de fer el pressupost participatiu farà que paulatinament aquestes formes d'organització que ja tenim d'entre la societat civil s'acoplin a les institucions, però les institucions no ens poden sorprendre que desconfiem una mica d'elles, perquè realment portem anys fent qüestionaris, portem anys participant en la llei de transparència del Partit Popular, que després mai s'ha sabut de les 5.000 esmenes que hem fet on han anat. Llavors, és normal que no confiem més dels canals de participació que tenim com ciutadania que no les que ens ofereixen les institucions. Però és la seva responsabilitat oferir-la en tot cas. Nosaltres rebem constantment a la nostra bústia per denúncies anònimes que gestionem com societat civil i ara traslladarem, per exemple, a l'Ajuntament de Barcelona, que té els recursos per treballar això, desena de denúncies que ja s'havien denunciat a l'Oficina Antifrau i que portaven parades anys. Llavors, després la rebem com ciutadà i com ciutadà ens organitzem, ajudem la gent i desbloquegem aquesta situació. Llavors, no volem paternalisme per part de les institucions, sinó que compleixin amb el seu deure si realment estan defensant la participació. Després, jo sí crec que la política és una professió. Jo crec que hem creat, amb una mala interpretació del que demanàvem al 15M, hem creat alguns mits. Jo crec que hem de declarar per fi que la política és una professió i no vol dir que és una cosa que s'estudia a la universitat. És veritat que hi ha gent, jo considero que Ada Colau, que admiro molt, és una professional. Porta jo mateixa, jo crec que també altra gent que està a aquesta taula i molta gent que està a aquesta sala, que porta molts anys treballant als espais polítics. I això, si comencem a condemnar la dedicació en si com una cosa lletja, jo crec que una vegada més estem fent la feina de l'enemic que ens vol treure a la gent que té passió o que té dedicació per una causa concreta, que sigui l'habitatge, que sigui la governança, que ens volen treure dels espais polítics que estan ja molt ocupats. Una altra cosa que jo sí crec és que els ciutadans no sabem de tot i és per això que amb el Partit X defensem que una democràcia no pot ser ni vertical ni horitzontal, pot ser amb xarxa, amb un xarxa de competència. La base de la nostra forma de pensar és que no ens hem d'unir per ideologies, que la ideologia és una eina de treball, però on hem de treballar per la governança és en xarxa creada al voltant de nous...
nodes de competència. Llavors, i ara la competència, en jo mateixa tinc una certa competència, per exemple, en corrupció i el cas Bankia, altra gent té competència en l'habitatge, altra gent té competència en deuda, hi ha gent, i aquests nous de competència hi ha acadèmics, hi ha afectats, hi ha gent amb interessos, i es creen, com ja tenim a la societat civil, que és molt més avançada que les institucions, ja tenim aquestes estructures de competència concentrada i de solidaritat entre competències. I això no volem juntar-nos tot i unificar-nos amb una única causa. Volem federar les causes que ja estan funcionant d'una forma operativa i no propositiva i programàtica. Totes aquestes lluites ja tenen resultats programàtics que ja es poden implementar. També crec que la gent no té temps per participar i és per això que volem participar menys. Jo crec que estar asseguts 2 mesos a la plaça Catalunya és participar, però no volem aquesta participació. Volem que hi hagi canals en què jo pugui participar sense desgastar-me tant. I després crec que de les dues coses més que demanaves, que la cerca de consens allarga la presa de decisions. Jo crec que justament, i és el que proposa el Partit X com prototip, aquests canals s'han d'estructurar en quatre parts, i amb això acabo. La primera és la transparència, però són quatre coses que no poden, és per això que després el Brexit, el referèndum de Catalunya, el referèndum aquí, jo també tinc aquests dubtes que vull expressar ara, aquestes coses, si van una sola de les quatre que ara enumeraré, no funciona. No, per mi no és una democràcia real, perquè sempre estem treballant, si no, en una idea de polarització quan el que volem fer és una idea de federació de competències i de reduir el dissens i augmentant el consens. La primera és la transparència de les institucions, i això és evident, perquè sense la informació la gent no pot tomar ninguna decisió. La segona és la possibilitat d'esmenar les nostres pròpies lleis. Continuem fent qüestionaris. Jo crec que comencem sempre de zero. Portem no sé quants anys de civilització, depenent si som darwinistes o creacionistes, però és el mateix perquè portem anys. Llavors, ja podem esmenar el que tenim. No? Tenim una Constitució, tenim un Estatut català, tenim proposta d'altres estatuts, tenim proposta per l'habitatge, tenim moltes propostes. Llavors, tot això s'ha d'esmenar. Nosaltres continuem contestant a com t'agradaria que fos l'habitatge. Home, l'acabo de contestar per la campanya electoral, per l'any abans que estàvem fent el 15M, l'any d'abans perquè estava el UV de Vivienda. Basta ja, no? Ja tenim el que volem. Llavors, el que ara s'ha de fer, s'ha de combinar amb tècniques i amb coneixement, amb competència, el que tenim per crear unes estructures legals que ens permeteixin governar, esmenant i no començant de zero. La tercera cosa és el voto real i permanente, que no us lo cuento hoy perquè si no no acabarem mai, i l'últim és el referèndum, que s'ha d'utilitzar només quan ja estem segurs que això no ens polaritza, perquè si continuem polaritzant, bueno, què us vull contar? Vinga. Moltes gràcies. Si us sembla, ens hem acostat més a les institucions i donaria pas al David. Sisplau, David. Gràcies. Bona tarda a totes i a tots. I els companys de taula, Ismael, Simona, Miquel. Jo també, com soc assembleàriament disciplinat, seguiré el guió que ens ha facilitat l'Ismael, però com també soc assembleàriament militant, seguiré també algunes coses que ha dit la Simona al fil del debat que es planteja, d'aquesta dialèctica entre l'endins i l'enfora i d'una convicció, que igual és errètica o no, però que és la història, jo crec que d'una part petita però significativa d'una generació, dels moviments socials dels anys 90, que tenim la perspectiva també acumulada històricament
que tot canvi polític i institucional primer es forja fora, no? I que no hi ha canvi més irreversible que el canvi social, el canvi de consciència, el canvi de pràctiques, que després repliquen a dins de la institució. L'altre és d'on venim. Jo penso que és molt important saber on estem, en coses que ha dit la Simona, que com sempre em semblen absolutament no necessàries, sinó també imprescindibles de resoldre. I és el model institucional que es va definir el 1978, també el model autonòmic, que és un model que prescindeix absolutament de qualsevol esquema de participació política, democràtica i popular. És a dir, és un sistema profundament elitista, profundament classista, diria jo, i profundament clientelar, i que precisament arracona un cicle on les aspiracions populars i socials estaven materialitzades al carrer amb unes demandes que, com sabeu, mai es van assolir i que, per tant, allà també neix el rovell de l'ou i el sistema que hem tingut profundament jo crec que molt deficitari en termes de qualitat i fundària democràtica. Pels altres, com això era així, l'autèntica escola de democràcia, i ho dic des d'itinerari íntim, per dir-ho així, ha sigut l'Associació de Veïns del Barri el 1991, l'Assemblea de Joves el 1992, l'Assemblea d'Insumissos el 1993, amb una dialèctica que aleshores ja veien complicada. El poder polític s'omplia la boca de participació, però quan participaven ens rebutjaven obertament. Perquè o participaves en un cicle absolutament teledirigit i monitoritzat de com s'havia de participar, és a dir, t'havies de fer d'un partit polític, no hi havia, s'havia reduït la política, que és una cosa molt noble i molt imprescindible per poder conviure en societat, a la partitocràcia. I també jo crec que el cicle actual es barreja amb aquest model, amb el cicle de corrupcions que hem viscut, un cicle que a més 3.000 investigats avui a l'estat espanyol, 800 als països catalans, pràcticament tota l'estructura institucional o visual del poder polític, si agafem el règim del 78, doncs, des del president del de la patronal fins a la monarquia, dos presidents de la Generalitat Valenciana, la presidenta del Parlament Balear, el president del govern balear, és a dir, tota la, i en el cas que ens ocupa doncs, a Catalunya també, no? Amb un model diferent, però que en el fons és el mateix, vull dir, és una forma de gestió diferent d'aquesta partitocràcia que ha exclòs deliberadament la participació política de les majories. Això era com a prèvia i com un debat permanent. Jo recordo ara fa 10 anys justament que la FAB feia una jornada sobre acció política dins de la comunitat i ratificàvem aquests mateixos fets, un model de participació que aleshores, jo recordo que el moviment veïnal alertava que anava cap a una mena de, en aquell individualisme que estava tan de moda, de finestreta única, és a dir, administrat, administrador, però desfent qualsevol lògica col·lectiva o comunitària. I, òbviament, el model de participació política no es pot abstraure del model de relacions de poder, siguin polítiques, siguin socials o, sobretot, siguin econòmiques. Perquè un té la sensació, si agafa com es prenen les decisions, perquè l'Ismael un clavava molt bé, una cosa és participar, no? I que puguis dir la teva, i l'altra que aquesta participació col·lectiva pugui incidir en la decisió, ha estat en els darrers anys molt deslocalitzada. Les grans decisions que afecten el futur del nostre país no es prenen precisament al Parlament de Catalunya, sinó que les decisions de fons s'articulen i es dissenyen des d'altres esferes. En matèria econòmica, no em discutiré amb el Miquel, però qui mana al sud d'Europa és la Troika, ho dic jo, ho deia un expresident de la Generalitat que deia que les polítiques econòmiques les dissenyava Alemanya, les ordenava Alemanya i les acatava tothom, i això està dit fa 3 anys en boca d'Artur Mas. En el nostre cas singular com a poble, no m'ha faltat dir que tenim altres estructures de l'Estat que també ho impedeixen, però també de portes endins. I entro en el sensatíssim i provocador argumentari que ens enviava l'Ismael. No? Era aquesta cultura del clictivisme, no? de tota la política es redueix a fer clics, likes, i jo penso que la primera reflexió és que les xarxes, de veritat, les xarxes socials de veritat són les analògiques. Són les que estan a peu de barri, a peu de comarca, a peu d'escola i a peu d'escala. La resta, tot és realitat virtual. I la realitat virtual és un simulacre. I, a més, amb una alerta també sobre quines relacions generem socials, jo no sé, ho dic sense cap mena d'alarmisme, però la condició pantàllica a la que estem arribant mereix unes quantes reflexions, potser millor del Xavi Antic que no pas meves, sobre
com es desfilegar-se, no? Certa sensació o percepció o participació en la, en la, en la comunitat. I l'altre és que finalment les coses de debò, o sigui, les coses passen on pots canviar-les, no? I a la xarxa no pots canviar-les, pots canviar-les en altres llocs molt més físics i analògics, no? La segona era lo de la política, si era una professió, si era una professió política complexa. Jo no m'estalviaria l'element previ d'abans, és a dir, hi ha hagut una devaluació i una gradació del fet polític. Jo he vingut amb 20 frases que han fet època, no les llegiré totes, no? Però que són dites per propis que han exercit el poder polític i que, clar, expliquen una època de tupinada política i econòmica que és un assalt, no?, al bé públic i al patrimoni, i al patrimoni col·lectiu, començant per l'Assumpció Barberà, que deia "nos hemos pasado", no? Quan ells mateixos es reconeixen que s'han passat, doncs després, si voleu, ja comentarem, però en fi, són molt denigrants. És una antologia dels saqueig dita pels seus propis protagonistes. I també hi ha hagut de la percepció d'aquesta experiència curta dels 3 anys al Parlament, que l'Ismael també preguntava. Jo he tornat on estava, he tornat a la cooperativa, he tornat al mitjà comunitari on escric i he tornat al barri, afortunadament, perquè quan vam entrar vam dir "sabem com entrem però no sabem com sortirem". I és la colonització política, és a dir, la colonització política, i permeteu-me l'accés, de la mediocritat i la descapitalització política, no?, de molta matèria grisa que tenia aquest país, que de forma centrífuga cap a fora ha marxat fugint de la política i no vull mirar ningú. Aleshores, ha sigut així. I l'experiència també d'estar al Parlament entre 135 representants de la Sobirania Popular és que hi havia gent que no sabia en quin país vivia. Ho sento molt, és així. I et donaves compte que no, o sigui, ni per fer una llei, una ponència de llei, jo no en sé, mai he fet, no he fet dret, soc periodista, vull dir, amb moltes limitacions, moltíssimes, però et sorprenies del nivell de, no sé com dir-ho, que estàvem per allà dalt, però que no recordo la visita al CIES particularment, que hi havia gent que va sortir espantada, no? Perquè no s'imaginaven que jo fos real. I el passotisme també, i les estructures de poder que són els partits polítics, vull dir, que enviaven, no?, la tècnica o el tècnic, el que havien de dir, i una degradació addicional de la política. Tot això, òbviament, hi ha persones, algunes presents a la sala, pues, no?, brillants diputats i diputades que es deixaven la vida, les hores i el temps no?, per fer decents les institucions públiques comunes. L'altre és el debat que plantejava la Simona sobre si l'esquerra s'equivoca, o els que estem a fora, o l'esquerra de l'esquerra, quan critiquem la professionalització de la política. Jo crec que és més conjuntural que estructural, és a dir, ha sigut el cicle, no?, conjuntural, no?, de tanta devaluació política la que ha fet, doncs, que no?, s'hagin fixat sous que per molta gent són molt baixos i escandalosos, però que tampoc ens podem abstraure. Venim d'aquest cicle, no?, on la distància, percepció i realitat respecte a allò que s'ha anomenat despectivament la classe política ha sigut molt, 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 molt elevada, i amb raó, amb el criteri. Vull dir, els parlaments han decidit que la vida de la gent seria pitjor i que aniria pitjor, i encara s'està decidint així, almenys en termes socioeconòmics, no? I l'altre també, que jo crec que continuament hi ha un desplaçament, és a dir, hi ha molts representants polítics que continuen pensant que no tenen ganes que la gent participi, que és un destorb i que és una molèstia, no? I que en la primera classe de ciències polítiques que em van fer, està el professor a la sala present, deia que la democràcia era, no?, una barreja d'eficàcia, no?, i de legitimitat, no? Doncs això per molta gent s'ha escardat, perquè ni és eficaç el model polític i ha perdut tota legitimitat en la mesura en què no respon a les necessitats de la majoria. I ara faré jo de Rajoy, que no entenc la meva lletra. Això, aleshores, que estem en un model que també estem en una crisi més bèstia des del final de la dictadura, i clar, jo crec que la societat es configura en base a consumidors fallits, no?, a lectors frustrats i a espectadors passius, anem a dir-ho així. És a dir, la cultura de la part... O sigui, no ha sigut precisament les institucions ni els governs qui han, no?, preconitzat una cultura política participativa, democràtica, arrelada al teu municipi i que potenciés, no?, la implicació i la corresponsabilització en els afers col·lectius. Jo crec que més aviat tot el contrari. I clar, canviar 30 anys d'aquesta cultura apàtica, clientelar, partitocràtica, cap a un model on l'ètica de la decència comuna i de la responsabilitat
Generalitat estigui present, doncs no es fa en dos minuts ni en tres setmanes. No? Fins i tot quan està teoritzada des de la teoria liberal. La teoria de l'1%, que queda molt bé en el moviment antiglobalització d'Occupy Wall Street, no és cap cosa inventada pels moviments alternatius. És la teoria de Walter Lippmann, el dels periodistes nord-americans, que va teoritzar des de la teoria de les elites fins a la teoria del ramat desconcertat. És l'1% qui ha de fixar, qui han de votar, qui han de pensar i qui han de consumir la resta de la societat. Una teoria que Chomsky ha desenvolupat al nostre segle XXI i que segueix excloent les majories de la participació política directa en aquests mètodes vertical, classistes, mediàtics, on també es barreja aquest cicle de penalització, de simplificació i d'espectacularització dels fets polítics en plena època també. O sigui, jo no sé com quedarà la transparència en l'època de la postveritat, ara que s'han inventat no? Bueno, aquesta moda que, la veritat, sempre s'han dit mentides en política, això és obvi, sempre s'han apel·lat a les emocions, sempre s'ha apel·lat a la ira, però que efectivament estan donant unes realitats polítiques que després de llaurar una determinada cultura econòmica, una determinada cultura d'un individualisme absolutament desbocat, doncs recollim uns fruits que a mi, com a mínim, m'alarmen i m'inquieten absolutament. I encara vivim de l'herència d'aquest pes específic de la cultura delegativa, no? Apàtica i anòmica, i fins i tot facilita, no?, que em solucionin els problemes, no? Aquesta cultura de la delegació i no de la corresponsabilització. Sobre si els ciutadans tenen o no tenen temps per a participar, jo crec que algú té la temptació de que no sigui així, i alguns ho fan perquè necessiten necessàriament relegitimar-se, no? I necessiten, no?, que la crisi de legitimitat de les institucions s'acabi. Doncs, no? I menys encara també que jo incorporaria un factor que a més és real en termes sociològics i antropològics, que és una societat terriblement desigual. I les desigualtats socials també afecten a la desigualtat de la participació política. Avui en la nostra societat la implicació, l'activació política també va per classes i també va per barris. Això, mal em pesi, és així. I som una societat ja en tres terços, no?, la que viu, ho dic així en conya, de l'antic règim, és a dir, treball relativament fixa, garanties de pensió o funció pública, el que viu en la lògica d'una precarietat ja feta moda, i un 21% de la societat catalana que viu en lògiques d'exclusió social directament. Per tant, també s'hauria de valorar on estan les dinàmiques més actives de lectura de premsa, de seguiment de la política del país, etcètera, etcètera. No? Ah, sí, després això, aquesta serà una miqueta només. O sigui, l'alternativa per mi segurament és la repolitització, que el gran reclam dels indignats, dels moviments, que costa molt, repolititzar-se costa molt, però quan l'Ismael ens deia la cerca de consens allarga la pressa de decisions, no? Sí, i l'escurçament de la pressa de decisions es carrega la democràcia, és a dir, que l'equilibri, no? L'eficàcia es pot emportar, o sigui, la imposició és bastant rapideta, vull dir, no és ordeno y mando i ja està. No? I aquí jo crec que sí que hi ha hagut noves pràctiques, que altres moviments socials, més que formacions polítiques, sí que han posat sobre la taula i fa anys que estan fent, o sigui, la rendició de comptes, la revocabilitat de càrrecs, la rotabilitat de les responsabilitats, és a dir, aprendre, no?, a participar. Clar, a mi no em sorprèn perquè ho faig a la cooperativa des de fa 10 anys, ho faig al barri des de fa 20 anys. O sigui, no és estressant, els moviments sí, vull dir que som, a vegades, com diria la Simona, som uns friquis i estem tot el dia fent, no?, fent mobilitzacions i ens va la marxa, però si ho mirem bé, és veritat que la democràcia és alguna cosa, la democràcia també és una qüestió de ritme, i la democràcia és cara i és lenta, perquè has de dedicar-hi temps, t'has de dedicar a escoltar, t'has de dedicar a respectar, t'has de dedicar a dissentir i t'has de dedicar a vegades a consensuar i a vegades a sortir-te del consens, perquè la democràcia, la lògica de dissens i consens és absolutament imprescindible. I finalment, també al final, òbviament, s'ha de decidir. Ser ciutadà costa, com diria en Terry Cabras, perquè has de dedicar-hi temps. I ser súbdit és molt fàcil. I aquí ja em posaré reformista i aniré a la proclama de la Revolució Francesa, pràcticament, no? Que és tot, no? Pues això, l'exercici al ciutadà efectivament és implicar-se en els afers col·lectius. La resta és ser súbdit o ser un egoista radical. Hi ha aquestes dues opcions.
costava participar perquè la crisi de legitimitat és evident, perquè la crisi social també dona altres emergències, però jo crec que el que més s'ha carregat la crisi i el que és més preocupant és que s'ha carregat el vincle social comunitari, és a dir, allò que ens identifica com a societat i com a persones que hem de conviure no? I que hem de participar de l'afer comú, a més amb aquesta lògica absolutament perversa de l'exigència de transparència. La transparència sense participació és un frau, perquè som uns espectadors. I fins i tot un diria de l'experiència parlamentària que l'exigència permanent de transparència com a espectador no és res més que l'anèssima prova de desconfiança en les decisions públiques comunes. Com no ens creiem res, ho volem saber tot. I aquí s'ha de recomposar la confiança. I Castoriadis ho deia. I si algú pensa en la transparència com una cosa absoluta, no? Perfectament, no? En absència de conflicte, en absència de dissensos, és una idea pràcticament mítica, irrealitzable i jo diria més, indesitjable. No? Perquè vida també és conflicte. No? Aleshores, la transparència és útil quan efectivament hi ha aquest esquema de participació política, calen noves institucions polítiques, allò que sempre s'ha dit de regeneració, i segurament jo penso que la clau de volta és l'ètica, la que pot canviar tot això. És una nova cultura política, una nova ètica de la decència comuna que al mateix temps generi comunitat. I aquest tensor jo crec que democràtic, democratitzant i democratitzador s'ha donat molt més des de fora, no? Que des de dins, perquè si parlem de crisi de legitimitat hauríem de parlar també dels sistemes d'integritat i de l'arquitectura institucional, no? I en el segle que hem viscut, on estaven, no? Els organismes de control amb tot el que ha passat, on estaven quan s'enfonsaven les caixes? Com és que no hi ha un sol organisme del Departament d'Economia que no pugui veure un forat de 13.000 milions d'euros? Aleshores, hi ha hagut una fallida també, no? Algú deia l'altre dia d'excés o abús de confiança, és a dir, que tots pensàvem que tot anava bé, però per saber que les coses van bé també t'has d'implicar lluny de la fe cega, no? I aquestes eren, crec, que no em deixo res del que havia plantejat l'Ismael Lazcona, que és un gran guionista espanyol. Ho dic com la cultura que encara té el pòsit, que pesa, deia, la política espanyola ens resumeix en dues frases. Usted no sabe quién soy yo y que hay de lo mío. Fi de la cita. No? Aquest pes continua per existir. Gràcies. Moltes gràcies, David. Miquel, tens la paraula. Molt bé. Bona nit. Jo vinc aquí perquè m'han convidat i perquè crec que... És un bon començament. I perquè crec que la política és cosa de tothom, no? Però també dels economistes, però jo adverteixo que sóc un economista i per tant no sóc un politòleg i si dic alguna barbaritat, doncs algú m'ho excusarà, suposo, no? Bueno, sí, parlem de república, no? I de... Jo crec que hem de començar, o almenys com jo ho veig això, hem de començar amb el somni de la il·lustració, no? Perquè al fons la república és el somni de la il·lustració, el poder del poble. No? I hi ha una cita molt repetida de Jefferson en una carta que adreça poc abans de l'aprovació de la Constitució americana a un amic, ell està a París, l'amic està a Amèrica, i hi ha una cita que diu el poble ha de ser l'únic censor del govern. Endavant diu, i si em donen a triar entre si prefereixo un govern sense diaris o diaris sense govern, preferiré això últim, perquè crec que és més important que hi hagi diaris, per tant, i acaba dient, i per tant l'únic important és que existeixin diaris, que els diaris arribin a tothom, a tots els homes, diu ell, i que els homes els puguin llegir. I això resumeix la cosa, no? Si volem que el poble mani i que el poble, per tant, exerceixi la censura que diu ell sobre el govern, hem d'aconseguir que la gent sàpiga llegir i escriure, per tant, estigui il·lustrada i que després tingui canals de comunicació lliures. Això és el somni. I durant molt de temps he pensat, la Revolució Francesa es va fer així, tothom ha de saber llegir i escriure en francès, cosa que molt pocs sabien llegir. Aproximadament una quarta part dels ciutadans francesos sabien francès. La República diu tothom ha de saber llegir i escriure en francès,
perquè així tothom podrà participar de la cosa pública, no? Clar, des de Jefferson fins ara, jo crec que el que hem tingut és un amarg despertar d'aquest somni. Clar, la República Americana la van formar il·lustrats, tios que discutien de Locke, que llegien en francès, que havien estat a Europa, que se sabien les idees de Stuart Mill, etc, etc. Després tenien plantacions d'esclaus, però bueno, això en aquella època no tenia res a veure amb aquest tema, no? Però eren il·lustrats, tant de Virgínia com de Nova Anglaterra, il·lustrats. Molt pocs anys després, només 40 anys després, guanyen les eleccions contra un candidat de l'establishment, un tio d'aquests, fill d'un dels pares de la pàtria, John Quincy Adams, s'enfronta a un candidat de l'oest, un tipus del carrer, de l'oest, en una lluita molt semblant, o que a mi em recorda molt, la de Donald Trump contra Hillary Clinton, i guanya el tio del poble. El tio del poble que és un demagog. I que, a més, el seu discurs és un discurs antifinancer. I que, efectivament, després, això és un tema financer, però es carregarà el segon banc, l'equivalent a la Reserva Federal d'aquell moment, no? Bueno, aquest home, clar, representava el poble, representava la vida, representava els que es queixaven de la casta, no? El primer que parla això de Washington ens ho hem de carregar, no? Bueno, clar, aquest home després va muntar una administració pública absolutament antimeritocràtica. Antimeritocràtica. Ell tenia un principi que deia qualsevol lloc públic l'ha de poder ocupar qualsevol persona. Que era tant com dir qualsevol que hi vulgui, jo el col·locaré allà on em sembli. Hi ha anècdotes fascinants sobre les conseqüències d'això, si em permet el moderador. Bueno, no em permet, és igual. Escolta, no, home, perquè si no això ens allargaria molt. Això és autoritat. Això ens allargaria, efectivament, ja he vist que no. A la que va haver-hi escolarització universal, aproximadament 30 o 40 anys després, és a dir, quan aquesta gent arriba a la maduresa, apareix la premsa groga. I la premsa groga és la que estimula d'una manera gairebé criminal a l'opinió pública espanyola a que es llenci a la guerra contra els Estats Units, és la que estimula, no tan criminalment, a l'opinió pública americana perquè entri a la guerra de Cuba contra Espanya. La premsa groga és la que estimula d'una manera suïcida i també criminal a l'opinió pública austríaca perquè el govern austríac no accepti les excuses que li ofereix Sèrbia després de l'atemptat de Sarajevo i declari la guerra a Sèrbia. És a dir, no n'hi ha prou que hi hagi premsa lliure i gent que sàpiga llegir. La ràdio, el primer polític que utilitza el nou mecanisme de comunicació de masses és Hitler. És veritat que el segon és Franklin Roosevelt, però Hitler és el primer, és el mestre en la utilització del nou mitjà de comunicació per guanyar poder. I Internet, que s'havia promès i que molts havien saludat ingenuament com el finalment la democratització final de les comunicacions, etc., tothom hem vist que ha tingut una importància crucial en el desenvolupament de l'Estat Islàmic, és a dir, en la mobilització de joves europeus per la causa de la radicalització més extrema, i sembla que ha tingut bastant a veure amb la victòria pels pèls de Donald Trump front a Hillary Clinton, sobretot el Facebook, no? Sembla. És a dir, que el que hem après des de Jefferson fins ara és que no n'hi ha prou amb això, que els mitjans de comunicació són una eina i com totes les eines es poden utilitzar per una cosa o per l'altra. I hi ha un altre element que com a economista no puc deixar de dir. És molt ingenu pensar que els nous mitjans de comunicació són més democràtics que els antics, perquè això no és de primer de teoria econòmica, però sí de segon. Com més baix és el cost de marginal de producció d'una còpia, més gran és l'empresa resultant. És a dir, una empresa, un diari té una dimensió natural, una televisió té una dimensió natural més gran i Internet té una dimensió molt més gran. I de fet ja ho hem vist, no hi ha
3 o 4 Googles, no hi ha 3 o 4 Facebooks, etc, etc. És a dir, i de fet, aquest despertar, i em permetreu una segona cita, aquest despertar, hi ha un altre il·lustre, un col·lega de Jefferson, ja ho havia dit, perquè en aquella, la convenció de Filadèlfia, on s'aprova la Constitució dels Estats Units, hi ha un il·lustre, el més il·lustre congrés delegat, que és Benjamin Franklin, i dic el més il·lustre perquè era l'únic que a Europa sabien qui era, i que ja era famós, però era tan gran que el tio no va poder anar i va enviar una carta, que va ser llegida en la convenció. I en aquesta carta ell diu, jo voto, que és perquè es tractava d'això, jo voto el projecte de Constitució, li dono suport, crec que anirà bé, i la meva única guia, i en aquell moment el projecte era revolucionari, perquè clar, era una república, i la república doncs, existia una Venècia i poca cosa més, no? Però en fi, una cosa revolucionària. El tio diu, jo li dono suport, jo crec que anirà bé. I diu, per mi, l'únic important per una forma de govern és que si està ben administrada, produeixi el benestar del poble. I jo crec que aquesta, almenys durant un temps, estarà ben administrada. Però segueix. I diu, i si algun dia deixa de ser ben administrada, és perquè el poble s'haurà corromput fins a tal extrem que necessitarà el despotisme, perquè només podrà ser governat a través del despotisme. És a dir, ell ja ho deia, Benjamin Franklin ja ho diu en aquesta carta, diu, tot això, aquestes normes, les lleis, la Constitució americana, tot això que ens inventem, els checks and balances i tot això, pot funcionar mentre el poble no es corrompi. El dia que el poble es corrompi, necessitarà i desitjarà despotisme. I per tant aquest despertar, aquest amarg despertar, ja estava predit per algun il·lustre pensador d'aquella època, no? I per tant jo arribo a la meva conclusió. La meva conclusió és, les normes, la tecnologia, això són secundaris, són instruments, s'han de tenir en compte, però són secundaris, i no podem oblidar el factor humà. El factor humà vol dir, com veus que ha dit la Simona. Simona, perdona. La Simona, el poble som tots. Tots tenim una responsabilitat a l'hora d'aconseguir que la nostra societat sigui realment participativa i realment democràtica. Tots tenim una responsabilitat. No podem confiar que les institucions ens ho faran tot. No podem confiar que els líders ens ho faran tot. Tots tenim la nostra part de responsabilitat. Petita, modesta, però tots tenim la nostra responsabilitat. I aquí hi ha una aliança perversa entre els hiperlideratges i l'idiota. No? L'idiota és, segons m'han dit, pels grecs, idiota era el que no anava a l'àgora. No? El que no anava a l'àgora i perquè deia, bueno, ja us entretindreu, ja ho decidireu vosaltres, a mi ja m'està bé, jo em dedico a lo meu. No? És a dir, el que s'aparta, i dic, home, perquè aquí sí que tot eren homes, el que s'aparta de l'opinió, el que no dedica temps, el que no dedica aquest cos que té la democràcia, aquest és l'idiota. I hi ha una aliança entre ells, perquè l'idiota necessita l'hiperlíder, ja m'ho solucionaràs, ja m'ho donaràs, i l'hiperlíder, òbviament, necessita l'idiota. No? Clar, una societat només pot ser democràtica si molta gent renuncia a ser idiota i participa, i qüestiona, i pregunta, i entra i surt en la política, com has fet tu, per exemple, no? Entra i sortir de la política. Crec que això és absolutament imprescindible. Evidentment, tots tenim una part, i hi ha gent que té una part més gran. Les elites tenen una part més gran. I jo crec que una part molt important del que ens està passant és que som víctimes de la deserció de les elites. És molt vistós en el cas de l'esquerra. Jo crec que els partits d'esquerra europeus han desertat els seus, el seu votant tradicional, a la classe mitjana baixa, diguem-ne, no? Quan veus és molt fàcil veure el Partit Socialista francès, no? Tens la sensació que està completament fora dels interessos de la seva gent, no? De la bona gent, podríem dir, la gent que li costa arribar a final de mes, no? Això és el primer tema. I el segon tema, que l'has apuntat tu, és... Això és el tema personal, és a dir, el factor personal, evidentment. Les persones compten i al final és l'únic que importa, són les persones. No? Però també hi ha temes objectius.
I una és fins a quin punt la democràcia és compatible amb les desigualtats. I això és un tema que s'ha dit, però no s'ha fet cas. Hi ha una cita que a mi m'agrada molt dir d'un jutge del Tribunal Suprem americà de principis del segle XX, que és un home molt il·lustre, un tio d'aquests que els americans tots el coneixen, que va deixar escrit, perdoneu, diu, hem de fer una tria. Podem tenir democràcia o podem tenir la riquesa concentrada en poques mans, però no podem tenir les dues coses alhora. I no sols els rics, segurament és molt dolent tenir pobres, no sols perquè són pobres, sinó perquè els pobres normalment estan fora, és molt difícil que els pobres a sobre, diguem-ne, participin de la cosa pública. No? I per tant, una república segurament és incompatible amb que hi hagin grans diferències entre els de dalt i els de baix. En aquest sentit, segurament una bona república és Dinamarca, no? on es diu allò de que si els americans volen viure el sol americà, que se'n vagin a Dinamarca. No? Això és d'un anglès, això és d'un anglès. Ara, això que jo crec que és molt important, té un altre corol·lari que no és gens políticament correcte, però que bueno, jo el dic perquè el penso, que és fins a quin punt la democràcia és compatible amb les desigualtats culturals. És a dir, amb les desigualtats econòmiques us sembla que funciona malament. Està per veure que la democràcia sigui compatible amb les desigualtats culturals, és a dir, amb el multiculturalisme. Jo no tinc una enorme cultura política, no? Però no sé de cap democràcia multicultural. I de fet, les democràcies no sols han triomfat en països monoculturals, sinó que s'han esforçat per monoculturalitzar el país. No? O sigui, la Revolució Francesa, una de les primeres coses que fa és monoculturalitzar a França, no? Fer francesos. No? I no ho sabem. És a dir, quan he dit que Andrew Jackson va muntar una administració clientelar, fonamentalment clientelar, aquesta administració clientelar es va perpetuar sobretot sobre la base dels immigrants italians i irlandesos. L'electorat irlandès i italià, que era molt nombrós, tenia els seus propis polítics, i aquests polítics actuaven en lògica clientelar. No? Jo treballo per tu, tu em votes, jo et voto, etcètera, etcètera. No? Va costar moltíssim desfer això. Va costar una lluita titànica de reformadors socials, líders religiosos, líders civils, etcètera, i desmuntar això i convertir l'administració americana en una cosa més europea que el que era, que no és ben bé europea ara. Bueno, més europea, en el sentit de dir funcionaris, no? Funcionaris de carrera que hagin guanyat unes oposicions i que es triguin per mèrit. No? Jo crec que allò ja ens dona una mostra de fins a quin punt per a la salut democràtica posa un problema la multiculturalitat. I com que nosaltres, desgraciadament, estem anant en una societat cada cop més desigual econòmicament i cada vegada més desigual culturalment, doncs és evident que la salut democràtica o la democràcia, nostra democràcia, afronta un repte del que seria difícil exagerar la magnitud d'aquestes dificultats. I per tant, insisteixo, aquí cal que tots posem de la nostra part per participar, per exigir que les nostres institucions funcionen millor. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies als tres. Tenim una estoneta per fer preguntes que intentarem estirar al màxim. Així que si... Allà baix n'hi ha una. Allà baix, sisplau, sí. Bona tarda. Gràcies per la xerrada, molt il·lustrativa. Jo voldria fer una observació i dues preguntes. No se sent. No se sent. Prova't. Ara?
El tinc ara. Ara, molt bé. Doncs volia fer dues, una observació i dues preguntes. L'observació és que no estic gaire d'acord en el fet de que la gent no vulgui participar. Sí que estic d'acord en que no participa, que és diferent. El que passa és que no participa perquè no veu reflectida el seu poder de decisió. Mentre la participació estigui canalitzada de manera que solament sigui participar per tapar l'expedient i que aquesta opinió o voluntat al final no estigui menystenida, sigui menystenida i no sigui vinculant, la gent no participarà. Per tant, la raó no és que la ciutadania no vulgui participar, sinó que els mitjans de participació no són els correctes. I la prova la tenim, tenim molta història, però avui tenim un procés constituent en marxa. Hi ha molta gent que no vol participar en aquest procés constituent perquè en el fons ja pensa que la Constitució ja està escrita. Per tant, per què hem de participar si d'alguna manera, tradicionalment ha sigut així, aquesta Constitució ja està escrita? Les dues preguntes són, aquest matí parlàvem de l'ètica, bueno, de fet tota la jornada, de l'ètica pública i de l'ètica del republicanisme. Democràticament està acceptat que la sobirania recau en la ciutadania, però resulta que en les democràcies parlamentàries, i en el cas espanyol en tenim un exemple, la sobirania recau en el Parlament. Allò que diu el Parlament, la ciutadania no té mecanismes ni de canviar-ho, ni de rebutjar-ho, o de fer aquelles coses que la ciutadania voldria fer, però que el Parlament no fa, o les institucions no fan. Per tant, des del punt de vista ètic, que aquest matí parlàvem de l'ètica, és democràticament ètic que en una democràcia avançada la ciutadania no disposi dels mecanismes per rebutjar, canviar o fer aquelles lleis que no li agraden o que són diferents d'allò que ha fet el Parlament? Primer, ètica. És a dir, ètica i la democràcia parlamentària que tenim. I en segon lloc, estem preparats i especialment està preparada la classe política i els càrrecs electes per donar veu, que vol dir no només participar des del punt de vista del debat, sinó des del punt de vista de la decisió, de que si realment la ciutadania és la sobirana, exerceixi de sobirana canviant les lleis, modificant aquelles lleis o fent aquelles lleis que no li agradin per sobre del Parlament, de tal manera que la voluntat de la ciutadania estigui per sobre del que diu el Parlament o del que diu el Tribunal Constitucional, perquè al fi i al cap, amb una participació directa, si realment estem convençuts de que la democràcia i la ciutadania és la sobirana, és aquesta en darrera instància, que no vol dir que ho hagi de fer cada dia, sinó que, com molt bé deia la Simona, diu, ha de ser-hi per si alguna vegada ho fem servir, però l'ideal seria que no ho haguéssim de fer servir mai, que vol dir que els poders polítics, etc., i les institucions funcionen. Per tant, l'observació respecte a la participació, d'aquesta manera no. La segona és èticament la democràcia parlamentària quan la ciutadania no té els mecanismes de revocació, canvi, etc. I tercer, realment estem preparats per anar a una república ètica republicana, que vol dir, d'alguna manera, que es dona el poder a la ciutadania de tal manera que aquesta pugui exercir la seva decisió i voluntat per sobre de les institucions quan aquestes no fan el que globalment la ciutadania vol? I ja està. Gràcies. Si us sembla, fem un parell de preguntes més. Sí. Sí. Bueno, jo la veritat és que el company Jordi pràcticament ha dit el que anava a dir jo. Vull dir, jo només en aquest aspecte afegiria una mica la seva qüestió i n'afegiria una altra, que és la que llançaré a la taula. En el sentit, i aquí he tingut una conversa amb algú de la sala que quan ho digui ja ho entendrà. Per exemple, el tema de la sobirania. Si el poble és sobirà, no pot ser que aquesta sobirania es quedi delegada en els representants, que és el Parlament, ¿vale?
i quan vulguem dir bueno, tot, tot allò que es delega s'ha de poder recuperar en un moment donat. No? Llavors em diuen, bueno, s'han obert canals de participació, dic sí, però a l'hora d'exercir, vull dir, una mica com el que passava amb Franco, no? Vull dir, oídas las cortes, el generalísimo decreta. Dius, no, és una autèntica democràcia, s'han d'obrir canals de participació. Val? Llavors, la meva pregunta, no ho puc dir millor del que ho ha dit el company, vull dir que ja ho deixeu que els contesti, que contesteu ahir. Deia la Simona que hauríem de federar-nos en aquestes organitzacions ciutadanes que estem intentant apostar per la democràcia participativa. Digue'm què tens pensat, com creus que s'hauria de fer? Doncs endavant. Si us sembla, començar amb aquesta última que anava directament a una persona i després obrim. Quins plans tens? Què proposes? Què proposes? Sí, tinc plans, sí. A veure, no, jo no estic dient federar-nos al que estem treballant la democràcia participativa, perquè si no, una vegada més estem parlant d'unió. Nosaltres el que treballem, quan nosaltres treballem democràcia de xarxa i no és ben bé democràcia directa, sinó que justament estableix que tots els grups humans es composen bajo la llei de potència, o sigui, de grups que estan combinats per 1%, 9%, 90%, que bàsicament vol dir que hi ha, en cada grup hi ha un 1% que tira del carro, un 9% que participa amb l'1% i un 90% de passius, però que la part passiva és la part vigilant, o sigui, que fa la seva part també. Llavors, nosaltres estem dient que tu estàs fent la teva feina, nosaltres estem fent la nostra feina i que no ens volem unir com grups, però sí que podem tots unir-nos a una acció concreta. Per exemple, escriure la Constitució. I llavors, de manera que cadascú pot treballar, nosaltres jo tenim una frase que és volem ser menys, una mica en combinació de l'eslògan de l'esquerra de que fins que no serem milions no podem fer res, llavors estem esperant de ser milions abans de fer alguna cosa. Llavors, és l'oposat, que podem ser grups petits, però si ens coordinem en una acció concreta, ahir podem posar tota la força junts. I per contestar al que esteu dient, aquí sembla una campanya electoral. El programa del Partit X, la tercera cosa que no he explicat, es diu el vot permanent, perquè una altra al·lucinació consensual que tenim és el fet que tenim el dret a vot, perquè efectivament no ho tenim. Tenim el dret a escollir una vegada cada 4 anys un catàleg molt dolent normalment i és problemàtic. Llavors, si volem realment simplement omplir aquesta idea del dret a vots amb lògica, ni tan sol amb ideologia, sinó amb lògica, la proposta molt simple que estem proposant és que, si et fixes, cada representant representa 50.000 persones, més o menys, els càlculs són aproximats. Llavors, si realment nosaltres, quan, per exemple, quan no, el nostre representant no ens representa, hi hagués, per exemple, a l'oficina postal una urna en què podem anar a votar la mateixa llei que l'ha votat, contràriament, per exemple, al programa electoral que ens ha, per el que l'hem elegit, que normalment els partits respecten el seu programa electoral entre un 7 i un 13%, que és molt poquet. Llavors, moltes vegades estan votant exactament el contrari del que van defensar el seu programa electoral. Llavors, si la vigilància seria poder treure la delegació que hem fet amb ells. Llavors, en coses petites, si hi ha algú que és un paranoic i que vota tots els divendres, per exemple, el pes d'una persona no és gaire important, però si hi ha coses de calat i realment no ens estan representant i anem tots a votar sense necessitat de fer el que està passant quan volem votar, no? Sinó que sigui un mecanisme normal de la democràcia en què realment els ciutadans tenim dret a vots quan deleguem no es respecta la nostra voluntat, seria una forma molt lògica de per fi tenir dret a vot. S'ha entès? No. Sí, a veure, jo o tu? Sí, Miquel.
Pues vinga, va. Com vulguis, vol dir tu? No, tu. Tu sabeixo, jo m'és igual. Jo, si quedo autoritari, tu. Si quedo assembleari, jo, com vulguis. No, no és... Això, jo vaig a la primera, l'altra específica. Ah, la segona, doncs vaig a la primera i a la segona, per ordre del Miquel Puig. Us trauré la paraula i respondré jo. No, la primera és no. La primera resposta preguntava si és ètic, no. Clar que no és ètic. No és ètic, però si fem la llista del que no és ètic en l'àmbit del poder polític, econòmic, mediàtic, financer, que és molt important perquè és la base de prendre consciència crítica per canviar les coses, doncs no, no ho és. No, com reduir, com deia ara també la Simona, reduir la participació política, no?, a la mínima expressió i al ridícul pràcticament de votar cada 4 anys, no?, en programes que ningú llegeix. Vull dir, és així, és la cultura política que hem generat, banal, superficial, i epidèrmica. Jo recordo quan entrava a Ciències Polítiques, que estava al Quim, el Marugán del PSOE, que era el director del programa, deia que l'objectiu era avançar cap a la americanització de la política espanyola, és a dir, que la gent passés de la política, no?, i que estigués dipujant. Això ho diu el Marugán, que era el responsable, si no ho dono, no sé si de formació o d'organització. I l'altre, jo crec que el problema no és tant de propostes, d'articular, o sigui, què és una ciutat més democràtica, què és una ciutat més participativa, què és una ciutat on la ètica, no?, què és una república, no?, política de totes i tots, està fet, no cal inventar grans coses. Que el problema principal no és d'impotència, és de voluntat política, fonamentalment, que no es vol fer. I a vegades, o sigui, no és només és ètic o és antiètic, no?, i antiestètic, sinó que a més no hi ha voluntat política. I ara, sense fer cap mena d'autobombo, però bueno, jo conec ajuntaments on, clar, quan hi ha voluntat o quan hi ha força social que permet la democràcia, pues no m'aniré arenys damunt, no?, amb la primera proposta de consulta per la independència, però sí que m'aniré a Sant Celoni quan la CUP va defensar una consulta sobre l'àrea residencial especial, això, no?, que el teu poble passava de 15.000 a 80.000 habitants en 5 anys enmig de la bombolla i es va guanyar. Ha participat un 30%, és moltíssim, amb la cultura política que tenim. O a Viladamat, que és més petit, on també s'han decidit coses per referèndum respecte a pressupost municipal, si s'ha de fer una permuta per recuperar, no?, un terreny de les hores. La democràcia és un hàbit i depèn si el fomentes o si et fas el longui, anem a dir-ho així en termes col·loquials, però passa el mateix amb la corrupció. Contra la corrupció no calen grans mesures, fins i tot. Jo estic d'acord, per respondre a la segona, amb el sistema formal definit legal, jo no tinc res a dir, em sembla bé, no?, que 11 milions de catalans i catalanes no podem decidir tot permanentment. No és així, i el sistema formal de democràcia representativa, el paper ho aguanta tot, i fins i tot són els dipositaris de la sobirania, no?, i tens raó, el Parlament, no?, els americans, ja que ho citava tant el Miquel, no deien we the Parliament, deien we the people. Aleshores, jo crec que al final, si hi ha una matriu de canvi possible que permet això, és una hibridació de 3 democràcies que han de saber conviure i cohabitar, que és la democràcia, començant per la més important per mi, la democràcia directa, no?, que és la quotidiana, que és la que et permet, no?, veïnal, comarcal, la que vulguis, la democràcia participativa, que són debats segurament de país sectorials, i efectivament la democràcia representativa, perquè democràcia també és gestió pública i per tant, no?, has d'aplicar. Si ara mirem aquest model trial, quin és el panorama i les preponderàncies del nostre model, doncs deu ser, no m'atreveixo a fer un càlcul, però deu ser 98-1-1, no?, més o menys, no? I no 3/3 perfectes, però jo penso que és l'única alternativa, i insisteixo que el problema és més de voluntat i de cultura, i de cultura política. I també, per donar-li la raó al Miquel, no només en la desigualtat, que la té tota, també de la pèrdua de poder de la política, que s'han convertit, almenys al sud d'Europa, en autèntiques gestories de poder econòmic. I això no ho dic jo, afortunadament, ho deia el senyor Puigverd de Vanguardia, que deia l'utopia del 15M és que pensen que la política pot tornar a influir en l'economia. Pues com la política no torni a influir en l'economia, tornarem a Calicles, a la llei de la selva, a la llei del més fort i a la llei de l'esclavitud, pràcticament. T'ho he deixat així, encefata, perquè critiquis el capitalisme. No, empalmo directament.
Jo, com a economista, haig de dir que la política sempre ha manat sobre l'economia. Sempre. I això és un, qualsevol persona que hagi estudiat història econòmica sap que tots els problemes econòmics sempre tenen una solució política. Sempre. Sempre, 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 sempre. Aquí, al sud d'Europa i a la Xina popular. A tot arreu. No, no. Una altra cosa és que tu diguis, bueno, pues, m'excuso en la troika, m'excuso, dic que no puc, dic que són els mercats. Home, evidentment, si tu t'has endeutat i necessites que et prestin diners, mana el prestamista. Això aquí i a la Xina popular, eh? Això sí. Ara, deixant de banda això que és aritmètica, a l'economia sempre la mana, la política, sempre la mana la política. Una altra cosa ja dic, és que els polítics s'excusin, eh? S'excusin. No podem fer altra cosa. Ja, ma, mentida. Bueno, contestant a les preguntes aquestes, a veure, jo sóc un fan de la democràcia directa, eh? De la democràcia, com se diu això, dels referèndums, eh? Crec que realment és l'eina democràtica per antonomàsia. És la meva sensació personal, eh? I per això crec que el país més democràtic del món és Suïssa, perquè és el país on el poble més vegades vota directament, coses petites, coses mitjanes i coses grans, i les voten contínuament. I no entenc com persones d'aquí que es diuen demòcrates qüestionen els referèndums i la democràcia quan el resultat no és el que els agradi. Quan surt el Brexit, diuen, ostres, és que això no s'hagués hagut de votar, no? És que ens ha dit un moment, no? Ostres, que a Suïssa no haguessin hagut de votar el que han votat respecte a les nuclears, no? És que a Colòmbia no haguessin hagut de votar el que van votar... No, escolteu, o som demòcrates o no som demòcrates. L'altre dia vaig tenir una discussió amb una persona que respecto moltíssim, i parlant d'això jo li deia, escolta tu, i la pena de mort s'ha de sotmetre a la votació popular. I el tio deia, home, no, i si la gent vota que sí? Bueno, escolteu, però o som demòcrates o no som demòcrates. La qüestió no és evitar que la pena de mort passi a ser votada pel poble. La qüestió és procurar que el poble sigui prou il·lustrat, sigui prou entenimentat, tingui prou informació per votar d'una manera il·lustrada. I si no ho és, mala sort. Però si no, no som demòcrates. Si no, no som demòcrates. És que si no, no som demòcrates. Som demòcrates només quan el poble diu el que jo pensi. Això no se diu democràcia, això es diu una altra cosa. Bueno, clar. Ho dic perquè responia a aquestes preguntes, a aquelles crítiques sobre la democràcia representativa. Dit això, també haig de dir una cosa. Jo crec que no són exagerades les crítiques, o em semblen exagerades les crítiques que jo he sentit a la democràcia representativa, eh? Pensant que és superior la democràcia directa, home, això que es diu, s'ha dit una cosa similar a la ciutadania no té els mitjans per revocar les decisions del Parlament quan no hi està d'acord. Un moment, qui és el poble? Qui és el poble que no està d'acord? Un moment, jo no estic d'acord amb el que diu el Parlament, jo i els meus amics i tots els que jo conec no estem d'acord amb el que diu el Parlament. Bueno, però això no som el poble, eh? Això no som el poble. Al final, el poble... El Parlament l'ha votat el poble. La meitat no hauran votat, l'altra meitat hauran votat desinformadament. El que sigui, però són el poble. I ells han votat els diputats que estan al Parlament. I per tant no podem dir el Parlament no ens representa. No és veritat, l'hem votat nosaltres. Una altra cosa que ens haguem equivocat, que l'haguem votat malament. Aquí s'ha dit, clar, és que al final votem entre un catàleg de productes defectuosos. Bueno, molt bé, però escolteu, són productes defectuosos perquè els deixem estar, perquè els hem votat. Jo una de les satisfaccions més grans que tinc de la vida, de la situació política catalana, que dona poques alegries últimament, no t'haig de dir, home, és que veig que a diferència del que passa a l'altra banda del Sénia, no diré de l'Ebre, però ja us enfaden els de l'Ebre, del Sénia, que darrere és frontera, Perdona, tens raó. No, és frontera de comunitats autònomes. És frontera entre comunitats autònomes. Però bueno, del Sénia o del Cinca, aquí la corrupció paga. Aquí la corrupció paga. Aquí els partits que, diguem-ne, que són víctimes d'escàndols de corrupció, bueno, víctimes o culpables, no?, d'escàndols de corrupció, aquests estan palmant. O sigui, Unió, Convergència i el PSC, què tenen en comú? Què tenen en comú? L'única cosa que tenen en comú és la corrupció.
No és veritat que Convergència estigui penalitzada, com diuen els unionistes, perquè s'ha fet independentista. No és veritat que Unió estigui, o el PSC estigui penalitzats perquè són unionistes, per l'altre independentista. No. El que tenen en comú tots tres, i només ells, és la corrupció. Bueno, i el PP també, déu-n'hi-do, eh? Tots quatre. Tots els altres, la Republicana, la CUP, Ciutadans, i no sé si em deixo algun, tots aquests se salven. Perdona, i perdona, i el comú, perdona els comuns, escolta, perdona, ja deia jo que em deixava algú. Aquests, el que tenen en comú? La corrupció, la no corrupció, diguem. Per tant, a mi això em dona una gran satisfacció. Per tant, som nosaltres els que triem els diputats, i si nosaltres tenim un catàleg defectuós és perquè nosaltres el volem. Perquè d'opcions n'hi ha moltes, n'hi ha moltes. Mira, aquí n'hi ha uns, tu has participat més o menys indirectament, o fins un cert protagonisme en un partit, i tu te n'estàs creant un altre. Vull dir que el catàleg és extens, el catàleg és extens. No, doncs, escolteu, no ens queixem després, no ens queixem si no surten els nostres. Dit això, a veure, què passa? No, que demano la paraula. Ah, vale, molt bé. Dit això, democràticament, i empalmo amb l'últim que he dit, que afortunadament ningú no ha recollit el guant, els referèndums els carrega el dimoni, I està per veure fins a quin punt en una societat que no sigui gaire homogènia els referèndums són viables. Perquè clar, els de referèndum són la dictadura de la majoria sobre les minories. Això sempre és així. Per una democràcia representativa, les minories poden pactar entre elles, poden pactar, etcètera. En un referèndum és blanc o negre. I en una societat heterogènia, les minories tenen una tendència a palmar. Tenen tendència a palmar. Per tant, reconeixent, jo insisteixo, dient que admiro Suïssa i admiro la democràcia directa a Suïssa, haig de dir que les crítiques a la democràcia representativa em semblen exagerades, la veritat. Jo sí me la dono moderada. Ah, perdona. No. Per descomptat. Vinga, va. Jo només faig l'anunciat perquè no estaríem hores parlant amb això. Jo discrepo molt. La democràcia no és només un mètode, és també el que es decideix. I no dic que estigui a favor o no, però la democràcia i els processos constituents civilitzatoris és quan garantim que hi ha coses que no tornaran a passar. Ni l'esclavitud, ni la pena de mort, ni la tortura. Vull dir, el que decideixes també pot ser democràtic o profundament antidemocràtic, i això també li dona qualitat a la democràcia. Perquè si decidim que ara fuetegem les dones, pot ser. I qui decideix el que és democràtic o no? Tu? No. Qui, doncs? La ètica de la decència comuna, precisament. I els valors humans... Per tu. No, i els drets humans. Bueno, no, home, no. No, no, efectivament. És que i l'altre és terrible. I l'altre és terrible. Bueno, no sé, eh? L'altre és terrible, no, o sigui, és la llei, doncs els principis de llibertat, de justícia i d'ètica comuna, per suposat. Sí, però com ho muntes, això? Com ho muntes? Doncs es diu, és mons, el llei, és allò que afecta i vulnera i viola la dignitat humana o allò que ho promou, tan senzill com això. I això ho decideix, el dilema entre esclavitud i llibertat, Miquel. Qui interpreta? La CUP. No pot interpretar el CUP. No, t'ho dic, que ho interpreta. No, però fet broma, home. Però... la minoria il·lustrada... Això se'n diu despotisme il·lustrat. No. O sigui, quan el capitalisme manté en la inculturització permanent a les societats i en l'apatia i en la banalització, culpar-les a elles de no sé què, jo crec que és una mica més complex. I estic d'acord amb tu moltes coses, vull dir, veiem el que veiem per l'absència, o sigui, per l'absència i vamos, vergonyant de les esquerres que han desaparegut del mapa i s'han oblidat de les necessitats dels més desposseïts. Dinamarca la governa l'extrema dreta, macho, o sigui que no fotem, saps, amb una coalició de govern. I estic d'acord amb tu amb la dimensió cultural, si vols, o diversa, però clar, efectivament és molt difícil que participin quan el 16% d'aquest país que són migrants no poden ni votar. I és un apartheid de facto, no? Que és un racisme d'estat. Aleshores, és un bon debat, però quan sexisme, classisme, racisme formen part també del model econòmic que tenim, però l'altre és banalitzar-ho tot, o sigui, dir, ah, bueno, no, que votin el que votin, és igual si es volen, com està dins d'una urna, no? Pues vale, pues ara tornarem al tòpic, no? I Hitler va guanyar les eleccions. Bueno,
Sí, ara em diràs que no, perquè efectivament va ser amb el suport de les altres dretes i de la burgesia alemanya, no? que li van permetre, però on estan els límits? Pues per mi els límits, que és un debat, no és la primera vegada que em trobo aquest debat, però són els límits de la dignitat humana, i qualsevol forma que atenti contra la dignitat humana no és democràtica, l'aprovi el 90, el 80 o el 70. I estem cridats un altre cop a la Constitució, mira, ho diu la Constitució americana, a la rebel·lió contra la tirania. I fuetejar una dona, afusellar una persona o torturar un detingut és tirania. Però sens dubte, sens dubte. Bueno, però pues, com ho muntes? Doncs pues com ho muntes? Aquest pues... és el tema. Jo sé com es munta. La, mira. Sort de les dones, que si no... Miquel, et faig una proposta, vale? A veure si arreglem això d'una vegada. I... A veure, primer, una proposta, vale? Per arreglar-ho tot. Bé. Primero, jo crec que és un error pensar que ja tenim això, que la democràcia només són les eleccions, i tornar a fer el mateix error de dir que només una cosa, el referèndum. Jo crec que tot allò que polaritza és problemàtic, és per això que he dit que falten altres elements. Però, per exemple, tornem a les eleccions. Què et sembla el sistema anglès en què no votem una llista decidit per el gran jefe con coleta i decidim una no, cadascú al seu barri, hi ha una persona que ha de venir cada setmana a explicar què estan fent? Això... Per exemple, milloraria el català. No, per exemple, et proposo una solució. Ho preferiria el que tenim aquí. Global. Ho he dit moltes vegades, que ho preferiria... Té molts defectes, eh? Però ho preferiria el que tenim aquí. Tu prefereixes la llista planxa que decideix... El districte uninominal. No, el que vull dir és que les llistes electoral es composin... Tu has dit que et sembla el sistema britànic de districtes unipersonals, no? No sé, es diu districte unipersonal. Pues que un districte tria un diputat. Sí. Sinó que les llistes electorals del partit no són per una llista de gent que escolleixes. No és la fidelitat al líder, sinó que és el que la gent del teu districte. I això a ti no t'agrada, jo malament. No, ho dic per millorar el catàleg. Només si ho dic per millorar el catàleg. He dit. Era per millorar el catàleg. He dit que té molts defectes, però ho prefereixo al que tenim aquí. Al que tenim aquí. Perfecte. Llavors, el catàleg l'hem solucionat. No? Ho solucionem així. Vale. Defectuós. Bueno, molt defectuós. Però, per exemple, aquesta relació contractual, com deia la persona, la qüestió és poder vigilar el vigilant. Llavors, hi ha una relació contractual en què pots conèixer la persona que votes, és diferent. Llavors, ja rebaixem la possibilitat de la necessitat de vigilància, perquè ja no és una llista que és fora del nostre control. I l'altra cosa és... tu dius qui decideix això, com podem votar, és el que proposava abans. Tu, a tu et sembla que aquesta gent fa, el catàleg aquest fa un programa, no? Després, es respecta o no, es deixem treballar. Quan fan algunes coses que no ens agrada, anem. Si anem poca gent, ningú se n'adona, anem a votar. Si anem molta gent, si anem, per exemple, cadascú d'ell representa 50.000 persones. Llavors, si anem, jo què sé, ara no he hecho la proporció per a Catalunya, però per a l'estat espanyol, si van 1 milió de persones, que és la mateixa gent que ha votat per la PA de la ILP de la PA, el govern no pot negar-se a acceptar perquè li hem tret el vot que li havíem delegat. Solucionat, no? Llavors no necessites un referèndum, perquè jo crec que, ara, bromes a part, jo crec que fundar la idea de democràcia en la polarització no és sortir del problema que ha fet l'estructura d'intermediació que tenim ara. O sigui, els partits polítics fan dues coses únicament polaritzen i copten les coses de la societat civil. Jo crec que el que hem de desmantelar és justament això. O sigui, els instruments de la democràcia fan tot el que no s'hauria de fer en una democràcia diversa que volem, que és no deixar la societat civil fer propostes programàtiques, perquè diuen, perfecte, has pensat moltes coses en els últims anys sobre habitatge, ara ho faig jo. O sigui, ens representen encara quan no volem que ens representin, o sigui, copten, treuen la força de la societat civil i l'agafen i normalment la modifiquen, la deformen i la manipulen, i l'altra cosa és polaritzar. Jo, per tenir vots, necessito tenir una oposar-me a tu. Llavors, el que l'esforç de la democràcia, que seria justament, com he dit abans, aconseguir uns acords de mínims de consens, els partits
basen la seva supervivència justament en l'oposat, en polaritzar. Llavors, la idea de referèndum, i no parlo de referèndum de Catalunya, que òbviament és un altre problema i és com un tema estratègic dintre d'una cosa més complexa, però parlo de solucionar tot els problemes de governança amb qüestió molt amb metodologia maniqueïsta és justament la democràcia que volem abandonar, no la que volem conquistar. Bueno. No, perdó. Un minut, no sé si tenim alguna pregunta més i si no, tancaríem. Mentre algun es pensa en la última pregunta... Jo no voldria que crear la impressió que jo penso que la democràcia consisteix a votar, perquè la democràcia no consisteix a votar, precisament. La democràcia consisteix a tenir una opinió pública viva, participativa i influent. Jo fa molts anys vaig trobar una cita una vegada, que no l'he trobada mai més, l'he buscada, tot i que avui dia hi ha wiki, quotes i tot això, no l'he trobada, però jo crec que era certa, que era d'un general, un dels dos generals que va fer la revolució, la independència de Llatinoamèrica, o el Sant Martín o el Bolívar, un dels dos, sembla, que va dir la força més, quan volem dir, no és ni la força, ni la cavalleria, ni l'artilleria, ni tot això, la força més important, ell deia, és la força de l'opinió pública. I jo crec que això és així. L'important és l'opinió pública. I les societats realment democràtiques, per mi, no són les que voten en districtes uninominals o en llistes tancades, insisteixo, jo prefereixo els districtes uninominals, tot i que al final resulta que el districte uninominal, el diputat tal, l'únic que li importa és la protecció a la mineria del carbó, l'únic que li importa. I llavors resulta que per aprovar una llei de l'avortament, tu has de pactar, el president ha de pactar amb aquell diputat del seu partit o no, que bueno, li mantindrà la moratòria del carbó a canvi que ell voti aquí. Vull dir que les tripes de la democràcia són tremendes, però bueno, és el que hi ha. Dit això, jo crec que el que és important és l'opinió pública. I per tant, hem d'aconseguir que l'opinió pública estigui contra la pena de mort. Doncs això és el que hem d'aconseguir, que l'opinió pública estigui contra la pena de mort. No posar una norma que digui que la pena de mort no tornarà mai més, perquè al final això és antidemocràtic. El que hem d'aconseguir és que l'opinió pública sigui això, el somni aquell, sigui il·lustrada. No sols que llegeixi o que llegeixi premsa groga, sinó que participi en tot això. I després tu has dit, posaré reformista, jo sóc reformista, no? Jo sóc d'aquesta taula, jo sóc el reformista, no? I jo penso el següent, nosaltres tenim una democràcia de segona, no és de tercera, però és de segona, no? Clar, les democràcies perfectes no existeixen, L'Atenes clàssica, mirada de prop, no resisteix cap anàlisi, no? I jo crec que bonament el que hem de procurar és imitar països que, malgrat les seves imperfeccions i malgrat que de tant en tant votin coses que no ens agradin, home, doncs que són millors que nosaltres, que potser no estan en la primera, perquè la primera no existeix, però estan en la segona part de la primera divisió, no? I jo crec que el que hem de fer és imitar aquells. I escolta, i si aquells resulta que els referèndums el fan de tant en tant i tenen democràcia representativa i parlamentària, doncs jo crec que nosaltres no podem alegrement dir, escolta, això del Parlament és una camama i això no pot ser, escolteu, a veure, ja ho sé, perdona, d'acord, correcte. Vull dir, no podem caure en la tentació de pensar això, dir, escolteu, el que tenim és una eina una mica rovellada, els partits han comès pecats inqualificables, sens dubte, les elites han capturat els partits perquè han volgut i per l'altre s'han deixat captar, nosaltres ho hem permès. I escolteu, aquí no hi ha solucions màgiques. L'única solució és que una part de la població es mobilitzi i faci camí de formiga i picar pedra i aconseguir que la nostra societat sigui una mica més participativa i una mica més republicana. No? I jo crec que no hi ha solució, cap solució que aquesta. No? La feina de cada dia. No? Senyoria, em sembla que no... No? Va, pobre... Breu, mig minut. Breu. Entenc que hi ha una pregunta? No? Seré breu. Està, 30 segons. Que no, jo no miro el nord, no dic que no s'hagi de mirar el nord, però dic que el model democràtic
d'una edat participativa, dinàmica, activa, implicada, la tenim en el nostre propi passat, estroncada per la dictadura. Però el que fa aquest país, sense estat i contrastat, entre el 1841, amb les primeres societats obreres de resistència, fins al 1939, ateneus, cultura, corals, és una societat dinàmica i molt republicana, per cert, i segurament, si llegim la premsa del moment, amb bastanta més cultura política que la que tenim, que la que tenim ara. Però era per portar-te la contrària. Eh? No. Puc fer una cita de 30 segons jo també? 30 segons. Escolta, salvant totes les distàncies, eh? Òbviament salvant totes les distàncies, no són tant com la grega clàssica, però bueno, Déu-n'hi-do, no? 1705, si no m'equivoco, quan el Felip V torna a Madrid, sí, després de jurar, després de jurar les constitucions catalanes, el tio li escriu al seu oncle Lluís XIV de França, emprenyat com una mona pel que ha firmat, diu: "Després d'aquestes corts, els catalans han quedat més repúblics que els anglesos." Era el model de la república en aquell moment, no? Vull dir que efectivament tenim una bona tradició. Bé. A mi m'agradaria acabar amb tres paraules que crec que no s'han dit, una crec que s'ha dit d'esquitllentes, però crec que no s'han dit explícitament, però que implícitament hi eren, i, si, i potser no s'ha dit i ni s'han insinuat, però jo les vull treure. I la primera qüestió és la paraula de diagnosi. Crec que una qüestió que més o menys s'ha tractat quan se parlava de la deserció, de que la política no toca terra, etcètera, etcètera, és la capacitat de la ciutadania per diagnosticar-se. És a dir, un pot estar format o no, però si un sap què li està passant. Llavors crec que aquesta necessitat de compartir la diagnosi, que a vegades fa des de les Torres d'Ivori al carrer, crec que és una part important que ha sortit aquí de moltes maneres dita, però aquesta part, ostres, de diagnosticar, no? Què necessitem, quins són els nostres anhels, què volem, quins problemes tenim. Jo crec que aquesta part de diagnosi crec que és molt important. La segona, deliberació. Aquí ha sortit ja fregant més travessers i pals i postes, però en el fons aquesta deliberació vol dir quines opcions tenim. És a dir, un cop ens hem diagnosticat, quines opcions hi ha? No només n'hi ha una, que pot ser la del capital, diguem-ho així, o no només n'hi ha una que és la del plutòcrata, o no només n'hi ha una que és la de la majoria que aplasta, sinó que hi ha moltes opcions, totes amb els seus pros i els seus contres. I segurament la concurrència de més ulls, o de més orelles, o de més dits, o de més mans, ens ajudarien, com a mínim, a obrir el ventall. No sé si això és bo o dolent, però probablement, si un té més on escollir, doncs això probablement millora. Llavors, ostres, la concurrència de la ciutadania segurament ajuda en aquesta deliberació, en veure quins actors hi ha implicats, quines opcions hi ha, quins pros i més contres. I l'últim, aquest sí que crec que s'ha dit amb aquest nom, és la negociació. És a dir, un cop un diagnostica i delibera i veu quines opcions hi ha, negocia allò que vol aconseguir sí o sí i renuncia allò que potser no li cal aconseguir. I de nou, aquesta concurrència de la ciutadania i sobretot el diàleg de la ciutadania amb els representants públics crec que ajuden en aquesta negociació o en aquest aconseguir consensos, en aquest aconseguir opcions, si voleu, més viables o més sostenibles. Jo ho deixo aquí, he gaudit molt del que han dit els companys i crec que li pertoquen al Jordi Foz fer el tancament oficial. Vinga, marxem, no? Marxem, no? Ah, no, Jordi. Ho fa des d'allà, ho fa des d'allà. Molt bé, aquí, no? Sí. Bueno, serà oficial i curt, perquè si no... Bé, no intentaré fer de relator ni concloure res, ja l'heu disfrutat prou. Jo només em quedo una idea. Si volem construir una república hem de ser capaços de deliberar i de deliberar respectant la diferència i la pluralitat. Crec que avui hem tingut un bon exemple del que és gent que parla, que s'escolta, que no té un monòleg, i això és una de les coses que de vegades trobem a falta amb la democràcia amb la qual vivim. I dit això, bé, espero que us hagi interessat, que us hagi agradat, que us hagi aportat idees. Això ho hem gravat i d'aquí uns dies ho difondrem. També el Quim ja us ho ha explicat, farem una revista per escrit explicant part dels continguts, que espero que us la llegiu i que ens ajudeu a difondre-la. I per últim, i per acabar ja, sapigueu, la Secretaria de Transparència i Govern Obert té per costum explicar el que han costat els seus projectes. Aquest ha costat aproximadament, no, si igual m'haureu d'esmenar, però concretarem, aproximadament 2.800 euros. Això inclou el lloguer d'aquesta sala, inclou algunes ponències que ens diuen per escrit i que
que publicarem, inclou la gravació i una part de comunicació de l'acte. Això globalment ha passat això. Vosaltres us deixo valorar si és poc, si és molt i si és una inversió ben feta o no ben feta. I si creieu que no, ja ho direm. Molt bé.